Untiquesquen és la paraula d'origen ibèric que rebia la seca que hi havia hagut a Empúries i és també el nom de l'organització cultural sense ànim de lucre fundada l'any 2008 i que ara fa més de 5 anys que estava aturada. El cap de setmana vinent, aprofitant la celebració del Triumvirat Mediterrani, es reactivarà amb l'estrena de Peplum, un cicle de cinema inspirat en el passat clàssic. Josep Maria Guinart, copresident d'Untiquesquen. Intentar fer un festival, un esdeveniment, una mostra cinematogràfica, audiovisual, entorn de l'època grecorromana, de l'època clàssica. Allò que en cinematografia es parlava dels pèplums, que eren aquestes pel·lícules clàssiques, Espartac, Ben-Hur, Troia, etc., pel·lícules de molt d'èxit comercial, de molt d'interès cinematogràfic i basades en aquella època antiga. Nosaltres teníem a Empúries justament vestigis, evidències d'aquesta època grecoromana que tant s'escau amb els pèplums. Llavors semblava que podia ser una bona idea també per dinamitzar i per aglutinar esforços i interès entorn d'Untiquesquen a organitzar aquest festival de cinema especialitzat en pèplum. La primera pel·lícula serà Ágora, d'Alejandro Amenábar, dissabte a 7:15 a la plaça Víctor Català. Comptarà amb introducció filmogràfica d'Àngel Quintana, catedràtic d'Història i Teoria del Cinema de la Universitat de Girona, i les explicacions d'Història i Arqueologia de Joaquim Tremoleda, arqueòleg del Museu d'Arqueologia de Catalunya a Empúries. Una de les que semblava que podia tenir interès per fer aquest tastet, que faríem a l'escala mateix, però amb aquesta intenció de llavors que ens servís de banc de proves per llavors organitzar el Pèplum a l'estiu, el Festival de Pèplum a l'estiu, que no només hauria de ser de pel·lícules ja conegudes, sinó també podia estar obert a mig termini a noves creacions, o per què no documentals, per què no curtmetratges, però el que presentem és, a més del festival en si i del comentari sobre aquesta pel·lícula que faran experts, tant historiadors, arqueòlegs, com també experts en cinematografia, en aquest cas en Quim Tremoleda i l'Àngel Quintana, a més d'un hel·lenista com és l'Eusebi Llença, doncs la idea és començar amb aquesta pel·lícula, amb Ágora, veure'n els valors cinematogràfics, els valors històrics, arqueològics, i lògicament veure la pel·lícula i poder-la gaudir. La fundació d'Untiquesquen l'any 2008 no va ser casual. Aquell any es commemorava el centenari de l'inici de les excavacions arqueològiques a Empúries. El seu objectiu és organitzar activitats de recerca i difusió del conjunt empurità, sempre des d'una òptica local escalenca. Rafael Bruguera, copresident d'Untiquesquen. Creiem que Empúries mereix, com tenen altres museus, una associació sense finalitat de lucre, que siguin això, els amics en aquest cas d'Empúries, del museu. Amb aquest esperit va néixer ja fa uns quants anys i ara estem intentant tornar a dinamitzar l'associació, evidentment amb una nova pàgina web, que si no és aquesta setmana no tardarem gaires dies ja que pugui ser visitable. Conseqüentment amb això la dinamització de l'entitat, amb la captació de socis, i a partir d'aquí començar a tirar endavant activitats. Hi ha idees, una d'elles és la que tirem endavant amb el Triumvirat, aprofitant el Triumvirat, però hi ha altres projectes, publicacions, conferències, xerrades de divulgació de l'entorn empurità, donar veu a l'explicació de coses que s'estiguin fent a Empúries al seu entorn, com és, per exemple, el fet que en aquests moments, des de fa unes quantes setmanes, s'està excavant a Santa Margarida. El cinema no és l'única activitat prevista. La represa d'Untiquesquen compta amb moltes idees i projectes que s'han d'anar concretant en les properes setmanes. Projectes vinculats a l'esponsorització privada per tirar endavant temes vinculats amb Empúries i que des del punt de vista de l'administració pot ser més difícil d'aconseguir, com per exemple la il·lusió de poder tornar a fer amb fusta, reconstruir l'amfiteatre que està fora muralles
i que allà s'hi poguessin fer activitats culturals, musicals, etc. La il·luminació d'alguna part interessant d'Empúries, de la muralla, etc. És a dir, tota una sèrie d'activitats que en la mesura en què també tinguem coixí, tinguem cos, i per tant socis i interès i gent que col·labori, doncs tirar endavant una associació que creiem que té el seu sentit i que pot ajudar a dinamitzar Empúries i també el municipi de l'Escala en el seu conjunt. De moment, però, cinema. Dissabte, a 7:15 a la plaça Víctor Català, amb Ágora, d'Alejandro Amenábar. Cal tenir en compte que és imprescindible fer reserva prèvia.